Un assumpte delicat. En Pic arribes al cim del Mont Torira. Tot és baixada fins a Lió. Ja s'ha acabat anar de pressa. És un trajecte que cal fer amb precaució i és millor que els sentiments no es precipitin. Així doncs vaig llogar un voitirent perquè s'ho prengués amb calma i em portés sa i estalvi en el meu cotxe amb un parell de mules fins a Torí, passant per la Savoia. Que les queixes del viatger cansat s'esbravin pels revolts tancats i els perills dels teus camins, pels roquissars i els precipicis, les pujades difícils, les baixades horribles, les muntanyes intransitables, les cascades que arrosseguen grans pedres des dels cims i bloquegen la carretera. Els camperols havien estat treballant tot el dia per treure'n un bloc d'aquests entre Saint-Michel i Medan. I quan hi va arribar el meu voitirent, encara hi havia 2 hores de feina ben bones abans de poder obrir pas d'una manera o altra. No hi havia altre remei que esperar-se amb paciència. Era una nit de pluja i de tempesta i entre el retard i tot plegat el voitirent es va veure obligat a aturar-se a 5 milles de la posta en un petit hostal bastant endreçat que hi havia al costat de la carretera. Immediatament em vaig instal·lar al meu dormitori, vaig fer encendre un bon foc, vaig encarregar el sopar i donava gràcies a Déu que no hagués anat pitjor quan va arribar un cotxe amb una dama i la seva minyona. Com que no quedava cap més cambra a la casa, l'hostalera, sense gaires miraments, les va acompanyar a la meva, dient-los mentre les feia entrar que només l'ocupava un cavaller anglès i que hi havia 2 bons llits i un altre en una alcova de la mateixa cambra. Parlava d'aquest llit amb un to que no prometia gaire cosa bona, però, va dir, hi havia 3 llits i només 3 persones, i suposava que el cavaller ja faria de manera d'arreglar les coses. No vaig deixar que la dama en dubtés ni un moment i a l'acte em vaig oferir per el que fos, amb tota la meva bona voluntat. Com que això no representava cedir del tot la meva cambra, encara m'hi sentia amb prou dret de propietat i això em permetia fer-ne els honors. Vaig pregar a la dama que segués, vaig insistir que ho fes al seient més a la vora del foc, vaig fer portar més llenya i vaig encomanar a l'hostalera que preparés més sopar i ens obsequiés amb el vi més bo. Amb prou feines feia 5 minuts que la dama s'escalfava al foc, quan va començar a girar el cap i mirar-se els llits, i com més hi dirigia els ulls, més cara de perplexitat hi posava. Jo patia per ella tant com per mi, i al cap de 5 minuts, tant per la seva mirada com per la singularitat del cas, em vaig sentir tan violent com segurament s'hi sentia ella. Que els llits on havíem de jaure fossin a la mateixa cambra ja era prou per provocar aquesta situació, però si considerem com estaven posats, paral·lelament i tan a prop l'un de l'altre, que només deixaven espai per una cadireta de vímets entre tots 2, la cosa encara ens atorrollava més. A més, estaven situats a prop del foc i la claror de la llar per un costat i una biga mestra per l'altre, que anava de paret a paret formant com una mena de recer pels llits, no afavoria precisament els nostres sentiments de pudor. Per acabar-ho d'adobar, els 2 llits eren tan estrets que no es podia ni pensar que la dama i la minyona s'hi fiquessin juntes. En cas de ser factible, el fet que jo jegués al seu costat, encara que no fos la situació ideal, no era un martiri tan gran que la imaginació no el pogués suportar. Pel que fa a la cambreta interior, poc o gens de conhort oferia. Era una alcova freda i humida, amb uns finestrons mig desballestats i una finestra sense vidres ni paper ensauat que ens resguardessin del mal oratge nocturn. La dama era una piemontesa d'uns 30 anys amb la salut pintada a la cara. La minyona era una lionesa d'uns 20 anys, una noia francesa, viva i eixerida com mai s'hagi vist.
Hi havia dificultats per tots cantons i l'obstacle de la pedra a la carretera que ens havia posat en aquest conflicte, per gran que semblés mentre els camperols intentaven de treure'l, no era més que un palet de riera comparat amb el que ara teníem. Ens vam asseure per sopar. I si no haguéssim tingut un vi més generós que el que pot proporcionar un petit hostal de Savoia, no hauríem badat boca fins que la necessitat no ens hi hagués obligat. Al cap de 2 hores, finalment, vam treure'n entre tots dos unes conclusions que vam estipular a l'estil i manera dels articles d'un tractat de pau, i em penso que amb tanta devoció i bona fe per totes dues parts, que fins avui no se'n podria trobar d'igual en cap tractat que hagi tingut l'honor de passar a la posteritat. Eren els següents. Primer, com que Messier té el dret de cambra i ell creu que el llit de més a prop del foc és el més calent, insisteix que la dama accepti d'ocupar-lo. És concedit per part de madame amb una clàusula condicional que, com que les cortines del llit són d'un cotó prim i transparent i tan esquifides que no arriben a tancar bé, la fil de xambre taparà el forat de l'obertura amb agulles de picar o bé amb fil i agulla, de tal manera que això constitueixi per Messier una barrera suficient. Segon, per part de madame s'insta a Messier que jagui tota la nit amb la roba de xambre posada. És denegat per tal com Messier no gasta roba de xambre perquè a la maleta només hi té 6 camises i un parell de calces negres de seda. La menció del parell de calces de seda va comportar una esmena a la totalitat de l'article. Les calces van ser acceptades com un equivalent de la roba de xambre i, per tant, va ser estipulat i acordat que jo jauria tota la nit amb les calces negres de seda posades. Tercer, la dama insisteix i estipula que, així que Messier sigui al llit i l'espelma i el foc siguin apagats, Messier no pronunciarà ni una sola paraula en tota la nit. És concedit en el benentès que el fet que Messier digui les seves oracions no serà considerat com una infracció del tractat. Només vam oblidar d'incloure un punt en aquest tractat, i era com ens ho faríem, la dama i jo, per despullar-nos i ficar-nos al llit. Només hi havia una manera de fer-ho i ho deixo a la consideració del lector. Però l'aviso que si no ho fa de la manera més delicada del món, serà culpa de la seva imaginació, de la qual no és la primera vegada que em queixo. Així doncs, quan ja ens havíem ficat al llit, fos per la novetat de la situació, o no sé per què, no ho sabria dir, però el fet és que no se'm tancaven els ulls. Vaig provar un costat i després l'altre i em vaig girar i regirar fins que, quan ja passava una hora ben bona de la mitjanit, esgotat l'organisme i la paciència, vaig dir: «Ai, Déu meu!» «Heu trencat el pacte, Messier?», va dir la dama, que no havia dormit pas més que jo. Vaig demanar 1000 perdons, però vaig insistir que m'havia sortit tal com raja. Ella sostenia que era una declarada infracció del tractat. Jo sostenia que això estava previst en la clàusula del 3è article. La dama mantenia el seu punt de totes passades, però això va afeblir la seva barrera perquè en la calor de la disputa vaig sentir com queien a terra 2 o 3 agulles de picar. «Paraula d'honor, madame», vaig dir, estirant el braç fora del llit com a confirmació. Anava a afegir que no em va passar pel cap ni remotament d'atemptar contra el decòrum, ni res del món que s'hi assemblés. Però la fil de xambre, en sentir que discutíem i tement que comencessin les hostilitats, havia sortit de l'alcova sense fer soroll i, com que era fosc del tot, s'havia esquitllat fins als nostres llits, tan a prop que s'havia ficat a l'estret espai que els separava, fins que va estar exactament al punt que ens separava a la seva mestressa i a mi. De manera que quan vaig estirar la mà, vaig agafar la fil de xambre pel